Avui projectem el documental de la Resilience i en col·laboració amb el Rodemont escoltarem també a Belenca i és una activitat amb una mirada feminista que presentem des de joventut que hem volgut emmarcar en el 8 de març, tot i que ja estem a l'abril, perquè hem volgut assegurar que fos una activitat gaire presencial perquè bueno, tenim moltes ganes de retomar l'espai públic amb totes les seguretats, però portar al carrer de nou la música i la mirada feminista. La Resilience neix de la necessitat d'explicar la història de que hi ha tot de dones fent música dalt dels escenaris i que estan sent invisibilitzades pel simple fet de ser dones. Aleshores, la Resilience, a part d'estar protagonitzada per quatre bandes liderades per dones amb un clar missatge feminista, explica com la història de moltes dones, siguin o no músics. La importància d'això, crec que qualsevol audiovisual, qualsevol història que parli de dones mereix ser explicada, mereix tenir un audiovisual darrere, no només per explicar la història en si, sinó per crear referents diversos també i reals, perquè potser sí que hem vist molt d'audiovisual que parli de dones, però crec que hem vist poc audiovisual que parli de dones reals explicades des de la nostra mirada, no? Vol arribar en realitat a tothom. O sigui, jo crec que aquest documental l'hauria de veure tothom, perquè estic una mica cansada, o estem una mica cansades les dones, de pensar que les coses fetes per dones només interessen a les dones, no? Quan en realitat, igual que les històries d'homes són universals, les històries de dones també haurien de ser universals i per tothom. El públic majoritàriament és femení, o sigui, el públic que ens trobem a Resilients és un públic majoritàriament dones de totes les edats, això sí que és cert, han vingut dones de totes les generacions, i això també és interessant, perquè no hem d'oblidar que nosaltres som on som perquè hi ha hagut dones abans fent el que nosaltres estem fent ara.